coneguts els versos vora el riu. Com veieu, els problemes tècnics no s'han solucionat i, per tant, el que farem és apujar-nos el volum de diafragma nosaltres i cap problema, ho farem igualment. El Quim amb la guitarra, suposo que també ho pots fer acústic, per tant, també cap problema. I abans de res, doncs deixo primer que facin la benvinguda l'Eva Serra, que és l'alcaldessa de Puig-reig, la Montserrat Soler, en representació d'Òmnium, i el Ramon Viladomat, en nom dels Amics de les Colònies de l'Alt Llobregat. Bé, benvinguts i benvingudes. Disculpeu els problemes tècnics que hem tingut, però tot es resoldrà al final. Si no, on no arribi el micro, arribarà la veu i arribarà la música. Agrair-vos que sigueu aquí, agrair també a Òmnium Berguedà aquesta iniciativa dels versos vora el riu, que juntament amb els Amics de les Colònies i amb l'Associació de Veïns de Cal Riera han fet que això sigui possible avui. Els que viviu aquí teniu el privilegi de poder gaudir normalment d'aquest entorn, un entorn que segurament molts dels que no havien vingut mai descobreixen per primera vegada i estic segura que a més de descobrir-lo els haurà sorprès. Aquesta iniciativa, aquests versos vora el riu, aquest agermanament de la cultura amb la música i amb el patrimoni industrial que té Puig-reig, doncs ens haurà permès que aquells que venen de fora coneguin tot allò que tenim i els que som d'aquí ens puguem sentir orgullosos de mostrar-ho. I justament gaudir d'aquesta magnífica tarda de juliol, d'aquest indret, juntament amb la poesia i amb la música, penso que és una gran iniciativa, que és la millor manera de portar la cultura arreu i especialment de poder-la continuar portant a les colònies per tal que puguem no només mostrar, sinó mantenir i continuar preservant aquest ric patrimoni industrial que tenim. Per tant, gràcies per ser aquí i gaudiu d'aquesta tarda. Bona tarda. Benvinguts a la tercera edició de Versos vora el riu. Torno a començar. Benvinguts a la tercera edició de Versos vora el riu. Aquest any a la colònia Cal Riera, dins del municipi de Puig-reig. Des del primer moment que vam fer la proposta de fer un recital poètic, musical, a l'Associació d'Amics de les Colònies Industrials de l'Alt Llobregat i els ajuntaments corresponents, vam rebre tot tipus de col·laboració. Vam proposar de no fer-ho cada any al mateix lloc, sinó d'anar passant per totes les colònies del Berguedà, que estan al costat del riu. I ho hem mantingut. La primera edició va ser Viladomiu Vell, a Gironella, el segon, el Guixeró, Casserres, i avui a Cal Riera. Tant de bo que actes com aquest serveixin per donar a conèixer millor aquest extraordinari patrimoni de les colònies industrials de l'Alt Llobregat i que les institucions s'adonin que cal donar un cop de mà per potenciar-les i per poder donar a conèixer aquest passat industrial important d'una comarca que, en l'actualitat, li costa sortir-se'n econòmicament. Des d'Òmnium agraïm la col·laboració dels Rapsodes i músics que ens acompanyen aquesta tarda. Gràcies per ser-hi sempre. El nostre agraïment també a Cal Rovira Embotit de Sagàs, als Amics de les Colònies Industrials de l'Alt Llobregat i a l'Ajuntament de Puig-reig. I ara gaudim de la paraula i la música en aquest entorn idíl·lic. Endavant. Bé, bona tarda a tots i a totes. Jo us parlo en nom de l'Associació d'Amics de les Colònies Industrials de l'Alt Llobregat, una associació que portem, res, 2 anys treballant i agraïm la col·laboració que hem anat tenint amb diferents entitats d'aquí dels municipis que estem al costat del Llobregat, sobretot, bueno, Puig-reig,
Casserres, Gironella, ho ha explicat la Montse, diguem-ne que aquesta ha sigut és la tercera edició que es fa versus vora el riu en una colònia d'aquí del Llobregat. Som a Cal Riera i és la colònia, jo diria que és la més poder desconeguda de totes les que al llarg de, des de Cal Rosal fins a l'Ametlla de Merola, que és l'àmbit on d'alguna manera nosaltres ens movem, tot i que hi ha colònies més enllà del Llobregat i més avall de Sallent i de Navàs, el nostre àmbit és Cal Rosal, baixem, ve la Plana, després ve l'Ametlla Monegal o de Casserres, i després ja entrem a Gironella per Viladomiu Vell, Viladomiu Nou, el Guixeró, Cal Prat, i arribem a Porreig, Cal Pons, Cal Vidal, i passem quasi bé a vegades directament a l'Ametlla de Merola. Però som a Cal Riera, i Cal Riera és una colònia molt singular. La veritat és que jo hi he vingut precisament doncs, a descobrir-la, perquè suposo que no hi ha massa atractiu en el sentit de dir no hi passen gaires coses habitualment, tot i que ara sí que hi ha un restaurant que funciona bé i que suposo que a partir d'aquí doncs, també atraurà més gent. Però, com veieu, estem en un entorn que es diu abandonat, per dir-ho d'alguna manera, no? Perquè aquestes cases aquí no ens escolta ningú, no hi viu ningú, és un patrimoni que és una llàstima, tots celebrem que el Llobregat hi tinguem tantes colònies i que siguin tan importants, però si no fos per la gent que hi viu, aquestes colònies serien encara menys del que són. I aquí a Cal Riera, doncs mira, hem tingut la sort també de l'associació de veïns, perquè hi viuen uns veïns i amb ells doncs, hem pogut doncs, poder muntar aquesta activitat, però totes les colònies viuen gràcies a la gent que hi viu. Vull dir, són el que són i no, des de que es va tancar les fàbriques i es van abandonar l'activitat que hi havia originàriament, doncs, bueno, han quedat, per dir d'alguna manera, però gràcies a l'esforç de les persones que hi han viscut, doncs han tirat endavant. Aquesta, malauradament, no ha arrencat del tot o per cada una té uns problemes particulars. Ho dic perquè, benvinguts a Cal Riera, segurament la colònia més amagada de totes les que tenim aquí a l'Alt Llobregat, la descobrim, l'entorn és magnífic. Jo agraeixo, evidentment, Òmnium Cultural, que des del primer moment ens vam posar d'acord en trobar espais, aquests indrets, on poder fer aquest tipus d'activitats. En aquest cas, agraeixo moltíssim a l'Ajuntament de Porreig, que no és la primera activitat que com a Amics de les Colònies organitzem o que ens dona suport. Jo penso que hi ha una voluntat i una predisposició molt important en poder anar fent coses. I nosaltres, diguem-ne, la nostra voluntat és que es descobreixin aquests entorns, aquests espais, que, bueno, estan d'alguna manera en desús o abandonats, però que potser en algun moment se'ls podrà treure algun rendiment. I aquesta és la nostra voluntat. Les colònies totes tenen vida, totes hi poden passar coses. Celebrem que avui siguem aquí a Cal Riera i col·laborem, ens encanta col·laborar amb totes les organitzacions que d'alguna manera dintre de cada colònia es mouen perquè hi hagi festa major, perquè hi hagin activitats, i aquest és el nostre sentit, la nostra voluntat. Doncs res més, jo celebro poder celebrar versus vora el riu, a Cal Riera, una colònia de les més modestes, per dir d'alguna manera, però que avui, gràcies a Òmnium i a l'Ajuntament, perquè hi posaran, i els poetes, que hi posaran veu i música, doncs poder-li donar una altra vegada vida i que sigui per molts anys. I res més, endavant amb la música i els poetes. Gràcies. Doncs moltes gràcies i ara ja, després d'aquestes benvingudes institucionals, comencem. Alguns ja heu estat en alguna de les altres dues edicions dels Versos vora el riu i per tant ja sabeu més o menys la mecànica que fem servir. En qualsevol cas, deien que aquí, si aquesta colònia de Cal Riera li faltava una mica de vida, avui l'omplirem de versos i de poesia per enriquir més encara aquesta vida, que jo ja sé que ja hi ha. La mecànica quina serà? Cada un dels poetes recitarà els seus poemes. Cada un de nosaltres donarà pas al poeta posterior. I entremig tindrem les cançons que ens interpretarà el Quim, que sempre està a punt per tot.
He de disculpar, primer de tot, a quatre persones que sortien al cartell i que per diferents motius al final no han pogut venir. Una ha dit ara, abans de començar, que no arribava perquè era fora i venia de fora. Dues per motius de salut, és a dir, que serem una mica menys del que deia el cartell, però això no farà que us restem poesia perquè ens hem donat una miqueta més de carta blanca amb el tema del temps que ens havíem assignat a cada un. I per aquesta vegada, aquí a Cal Riera, sí que el que us reservem és una sorpresa final. Un experiment que hem volgut provar de fer entre tots, que vosaltres jutjareu quan haguem acabat, i que tracta, i ja us ho explico ara, perquè així després anirà tot molt més fluid, de que cada un de nosaltres ha escrit un petit vers, un petit poema de 4 o 5 versos. Ens els hem intercanviat, no sabem de qui és cap del quin llegim cadascú, i els llegirem en plan random al final, sense saber què ens sortirà. Aquest collage poètic que estarà dedicat al riu, doncs serà un regal que fem nosaltres a la colònia de Cal Riera i que a partir de la setmana entrant doncs podrem publicar i podreu llegir, si a algú no li ha quedat gaire clar, perquè a vegades els poetes som una mica espessos, doncs a la pàgina web d'Òmnium Berguedà. I després d'aquest rotllo, i per no allargar més ja tot el protocol, doncs comencem i que flueixi la poesia amb l'Iris Hinojosa. Bona tarda. A veure, començarem un poema que es diu Forats, vale? Si no em sentiu, m'ho dieu. Ah, és veritat, jo és que em moc i no m'he de moure. Forats. D'aquí, al cirerer, un degoteig incansable de camins. Hola, espera. Espera, hola. Que fluixi la llum. Que Tornarem a començar. Sí, hola. Ai, aquest és el de la tele, aquest. Hola, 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 hola. Què? Espera't. Ara les piles ara no sé què. Tenim engegat. Power low on, ara el tenim off, el tenim on. Power, però és que li falten, aquí, li falten piles, eh? Sí? Sí. Espera't, on no la tenim la capsa aquella? Espera't, on la tenim? Okay. Ostres, aquí hi ha una, és que n'hi ha unes altres, veus? Aquestes. A veure, provem-ho. I per què n'hem agafat una? Bueno, aquest. A veure. I aquest soroll és aquest trasto, no? Estem molt a la punta, eh? Iris, doncs va, com si res no hagués passat, el rotllo d'introductori us l'estalvio, que flueixin la música i la poesia amb l'Iris Hinojosa! Hola, bona tarda. Hola. Llavors, és aquest micro, no? Sí. Però he d'estar a prop d'aquest. Com us deia, forats. D'aquí, al cirerer, un degoteig incansable de camins buits que omplen les formigues. Bombolles subterrànies, galeries secretes, estructures impossibles, laberints de llavors i pètals. Tot això sota els teus peus. Diferència. El puput puputeja. El cucut fa cucut. El agua de los ríos. Oye, el agua de los ríos es marrón y no paro de ver mi cuerpo sobre ese charco y el tuyo que me envuelve no tan blanco, los disparos desde el aire y la quietud de ese silencio, los disparos desde el aire
y el silencio. I faré un últim poema que m'agradaria que m'ajudéssiu tots i totes. Es diu Grietas i necessito que aneu fent un ritme així chasquido. Chas, chas, chas. I a qui no li surti, doncs pot fer així, vale? No pareu, eh? Us necessito, vale? Huesos, muslos, piernas, rotos. Torno a començar. Sí, no pareu, no pareu, no pareu, eh? Vale, vale, vale. Vamos. Huesos, muslos, piernas, rotos, abiertos, cosidos, heridas, traumas, espera, trombados. ¡No me sale hoy! ¿Qué me pasa? ¡Volvemos a empezar! ¡No pasa nada! ¡Oh! ¡Torneo, torneo, torneo! ¿Cómo comenzaba? No pasa nada, no pasa nada. Bien, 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 gracias. Va, va, va. A ver, ¿no? Llevo en mí, ¿vale? Huesos, muslos, piernas, rotos, abiertos, cosidos, heridas, traumas, espera, tumbados, sentados, cogidos, quejosos, alegres, callados, jóvenes, viejos, mayores, pálidos, morenos, peinados, rápidos, lentos, agotados, gritos, llantos, risas, temprano, tarde, oscuro, solos o acompañados, pierna, pies, pasos, piernas, a, brazos, ventanas, aire, puertas, ruedas, la calle, tiempo. Tiempo de todo, en todo el cuerpo, toda la vida, en cada momento. Tic-tac, cuerpo. Alma, un río corriendo. Montañas, aviones, palomas, balcones, batines, un gato. Palabras, silencio, palabras. Las manos, el sol, las flores. Ser, estar y parecer. Espacio, tiempo, mío. Soy, estoy. Voy y vengo. ¿Quién era antes? La prima. Gracias. ¡Lo hemos conseguido! Gracias. Bueno, doncs ara us deixo amb el Jaume Molina i que flueixi la poesia. Bona tarda. Bona tarda. Tot de cop llampega i amb el primer llamp cauen grans gotes enfadades com déus d'un olint pagà i tot i tothom queda xop i se'n va a la merda la barbacoa del jardí. La cansalada com els ànims defalleix i es desmaia i deixa anar un regalim de greix com una bava de migdiada. La botifarra encara en serpentina sembla la mare de tots els cargols. Les xistorres esdevenen flors tancades, les morcilles, dopades formigues perdudes en l'ostracisme del seu cau. I ai, les costelles de xai se les han dut l'aigua i naveguen com restes d'una nau romana. Sota cobert, m'abraces, em consoles i em fas un petó. Però qui vol amor podent tenir carn? Besa'm. Fan com ets dels mesos de calor, vas a banyar-te les esplugues, el pas, vers boixos i arços amb flor, blancs pins, fins, com llumins, malferits, com això nostre, capmenjats per les orugues. Fan com ets dels mesos de calor, grapeges la fruita que devores, rebutges el cor, escups les llavors i rossegues les cues. Fan de berenar aigua i sucre, feta carn de meló, i d'oblidar els meus llavis del color de les mores que són malmelada a les vores dels camins. Fan com ets els mesos de calor, vas a banyar-te les esplugues, al cel ombres negres que són corps, en la pols escarbats i marietes que s'escampen com espores, i tu, gambant, fas via com els saltamartins, i jo que et segueixo, em passes feixugues. Besa'm, fanàtic dels mesos de calor, tu que saps que l'amor és aigua en els gorgs, que tant corre com s'estanca. Besa'm, que un petó és el que em manca. Besa'm, doncs, abans de deixar-te'n el riu. Besa'm, doncs, abans de fondre't en el paisatge. Que jo també sóc fruita d'estiu. Que jo
també sóc bestioleta salvatge. Gràcies. Molt bé. Que flueixi la poesia amb la Ramona Sáez. La Ramona. Bona tarda. Històricament, al poble de Porreig també se li diu el Clot de l'Infern. I d'aquí ve aquest poema que es diu L'alè del Clot. L'alè del Clot batega i es fa present en els tràfecs del dia a dia, en tots i cadascun dels éssers vius, en els boscos i sembrats, en l'aigua de les fonts i els rius i en els camins desdibuixats. En els paratges com homes i dones habitem, en els que ningú mai ha trepitjat, en les fondalades verges, en els abismes i en les quatre estacions de l'any, en el brugit que destila vida, en el silenci opac de la nit, en la llum que desvella el dia, en la irrefrenable follia i en el tarannà noble de la nostra gent, en els ancestres del passat, en la diversitat del present, a les empremtes del viscut, en l'esdevenir d'un futur incert i en totes les faules inventades. En la cultura heretada, en la història ja escrita, història que amb seny i rauxa, tossudament escrivim i escriurem. Amb l'esperit lliure i el puny ferm, l'alè del Clot continua fent bategar la vida. En un rampell de follia surto a resseguir vells camins. Cerco el teu rastre, la teva empremta, algun senyal que em guiï fins al lloc on fas estada. Però la recerca no dona fruits i en els senders empolsinats han quedat dibuixades un munt de petjades perdudes en laberints del destí. De passos incerts, empresonats amb dubtes infinits, d'anades i vingudes sense principi ni final, d'il·lusions malmeses, caducades en el temps, de somnis i projectes convertits en cendra i massa promeses eternes avortades abans de néixer. Cansada ja de cercar l'inexistent, retorno a casa, al racó segur on s'amaguen els covards, i vençuda en una lluita no lliurada, em rendeixo a l'evidència que m'enfronta al meu jo real. I restaré per sempre a la zona de confort, a reser de cap perill, i embolcallada de desenganys, desdibuixaré la teva imatge, oblidaré passions viscudes i foragitaré la temptació de cercar-te de nou. Gràcies. Conclueix la poesia amb Marcel Tuyet. Adéu, jo us llegiré alguns poemes del meu llibre que vaig editar l'any passat. Si no ho sabeu, va ser el llibre de poesia més venut a tot Espanya, el de 2023. Es van acabar... No, és mentida. Però bueno, es comença així i s'acaba vivint de royalties. Aquesta és una versió de La vaca cega del Joan Maragall, que molts, els boomers no ho sé, però els que som mica més jovenets, potser l'heu estudiat a col·le, com es digui ara, ja tot ha canviat tant, que és una merda, tot va natural. La barra cega, la vaca cega. Topant de cap en una i altra barra, avançant d'esma pel camí del bici, se'n ve el petomaire tot sol. Va cego. D'un mal fuet, patat amb mala traça, la guita va foradar-li una bota i en l'altra li ha posat mau-mau. El petomaire va cego. Ve a veure-se el bar com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades ni amb sos companys, no. Ve tot sol. Sos companys, per la plaça, per la brana, pel brugit del vall i en la ribera, fan dringar les ampolles mentre contemplen els valls a l'atzar. Ell cauria. Topa de morro en l'enregistradora caixa i recula afrontat. Però torna i baixa el cap a la pica dels plats i veu calmós. Veu poc, sense gaire set.
Després aixeca el sostre enorme, el cremat barret amb un gran gest de pas doble. Parpelleja quan veu aquell munt de nines i s'entorna, orfe de vi, sota el petard que crema, vacil·lant pels tiravols inoblidables, brandant lànguidament una altra bota. És el millor del poema, perquè he pensat, comença així, ens llegim en Marc Coltanto, ara ja tot fa baixada, eh? Que si voleu ja podeu mirar el mòbil. Pitiuses, amb un vers introductori del Jordi Vintró que diu, demà, si de cas. No aixecava la pols ni el rastre de la darrera ganyota sanglotada. Li cremaven pires, els colzes, els sufixos, sense mots, les orelles degotant, esmicolant els ullals afamats dels licantrops, el nervi obert. Un filtre de llum mòrbida, anul·lada pel contrast del pictograma, rebotava sobre el níquel del meteorit als peus d'un Júpiter silent. Guardaves dins dels braços ampolles de gebre i neu, i la teva pell, encara tersa, tenia un lleu regust de lluna salada. I ara faré un parell de sonets, que és una forma molt clàssica, molt trencada, que és el que és i ja està. I així ja no us foto la xavada. Llegeixo, si un cas, l'últim que tenca el poemari, que està dedicat al Jordi Cussà. Els que el coneixeu no li cal presentació, i els que sí, doncs, us convido a llegir tota la seva obra, tant d'autor com de traducció que va fer. Un gran autor berguedà que ens va deixar fa un parell d'anys. Ariel, que és un personatge de la tempesta de William Shakespeare, diu així. Com l'alfil sacrificat al combat, com l'àngel coix sense ales del Parnàs, cavalca salvatge el cavall Bernat de Sarajevo, els papus de Llinars. Rebel juglar de la cort més mundana, excita perquè volin baix les muses, les versals blanques, l'orgia pagana, la lira, les sagnies inconcluses. Potser germà on the road de Kerouac, Capote, Cabese, Shakespeare i Reed, Beckett, Cortázar, Nabokov, Conrad, escènic butxí d'anònims mormons, torna Bacus, Alcarràs i les gràcies, l'he llevat aquella dels collons. I un que es diu Vendetta, amb doble T així per fer-me el guai, com si sigués italià, no tinc ni puta idea, però quedava bé. Em faltava un poemari per acabar de tancar el llibre per al rotllo dels plets, aquestes històries, i vaig, bueno, em vaig inventar això, no sé. Vaig contar. Va. Vendetta. Que revelin els bornis de tres ulls, els signes per marcar interrogativa, les proves dels vaixells en els desculls, les factures que no es desgraven l'IVA, les tres banderes de les ambaixades, la rambla sense mims, la provinciana, l'artèria horta de les divorciades, les ànimes directes, el nirvana, les nàusies tardanes dels polissons, els pares que els diumenges van a missa, les rimes forçades de les cançons, els hippies fraudulents voltant a Eivissa, les tardors fugisseres dels aurons, els aliens tornant a la nau nodrissa. I un no faig sense micro perquè necessito una mica de pit i ja em sentireu, eh? Es diu Assalta la fleca, assalta en la panaderia pels que tenen la loxe. Assalta la fleca. Pa, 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 pa. Ara que flueixi la música amb el Quim Castillo. Papa. No s'ha enxufada. Escoltava això, però... Ara.
veure, sí, suposo que funcionarà, perquè com que no hem provat sol ni hem fet res, suposo que sí. Poso cap aquí. Vale, una cançoneta que és un poema d'en Salvador Giral que es diu Pluja fina i la música és meva. Bueno, ja el sentireu. Pluja fina que va calant a poc deixa que escampi molts petons al teu damunt. Petons calents, petons ardents alguns, de ràpids d'altres lents, petons secrets, en llocs secrets al voltant del teu vestit. Allà on la roba ja prescriu, en el melic, en el ginoll, a l'engonalà sota el peu. Petons de dret i de gairell, en el clatell i més avall, el teu vessall, damunt la galta que hi falta. Entre els cabells venem buscats, molts de perduts abandonats, els més buscats a cada dit, els caps i els petons, un, dos. Com un polsim de pols d'estrelles, petons suaus contemplatius, en els sorrals de les parpelles, petons que llisquin per l'orella. Mossegadors insinuants com les magranes més vermelles, petits petons atapeïts, petons humits al cim dels pits. De pols d'estrelles, petons suaus contemplatius, en els sorrals de les parpelles, petons que llisquin per l'orella. Mossegadors insinuants com les magranes més vermelles, petits petons atapeïts, petons humits al cim dels pits. Petons sobtats, petons robats, petons callats, petons sobtats, petons robats, petons callats, petons sobtats, petons robats, petons callats. Gràcies. Perquè us deixo amb la poesia de la mà d'en Gerard Vilardaga, que no el veig, però ha de córrer pel quí. És aquest? Sí. El miracle de la pols. A fe de Déu, que si crec a cegues amb alguna cosa, no deu ser pas amb un senyor barbut, sacanalla amb túnica, que predica la vida, multiplica, mor i ressuscita. A fe de Déu, que si crec a cegues amb alguna cosa, deu ser amb tu, que t'estries i t'esqueixes, camines, divideixes i mors, a seques, com un miracle. Bestiari. Ferres les dents, tanques rescloses, inventes murs, alces barreres, traces parcel·les, poses fites, marques termes, escampes fems i delimites. És a dir,
ordenes. Et creus un déu, crees paisatges, t'ho fas tot teu, et jutge i part, i prendràs mal, ets tan mortal, tan poca cosa i tan mateix tan gran com qualsevol altre animal. I aquest, que porta per títol Evolucionisme i que vaig evolucionar de manera... sí, bastant... En fi, una nit a la Font del Vals, una mica més amunt d'aquí. Una nit d'estiu, vora la font d'aigua purina, a tocar del riu, el laberint de la bardissa, hi vam fer el niu. El primer jaç, sota el cel ras, un llit humit de fullaraca a la parcel·la on instruir-nos. Allà al mig, arraulits entre pollancres, a les palpentes vam palpar-nos, sense cap més punt cardinal que l'esgrip del xot i el croc-croc de la granota. Vam ser, per fi, ànsia i desfici, a la deriva de l'amor, vells animals mortals. I l'últim. El Dantes explicava el meu primer petó i aquest explica com vas evolucionant a partir d'aquí. L'amor romàntic. L'amor romàntic alimenta les putes, no ho dic jo, ho diu la Mireia Calafell. El meu fill ha trobat extraviat per casa el manuscrit empallagós d'un poema d'amor escrit per son pare. És a dir, jo. S'hi ha mocat. Final del poema. Gràcies. I que flueixi la poesia amb la Montse Ferràs. Perdona, perdona. Bé, jo llegiré un poema que no és meu, sinó que és de Josep Maria Sala Valldaura, que és un poeta de Gironella. No viu a Gironella, però sí que crec que ho ressonarà perquè també parla, bueno, una mica d'aquesta vida a les colònies i, per tant, d'alguna forma ens hi podem identificar. Tel·lúric. Ets fill de la terra i ets terra. Ets fill de l'aigua i ets aigua. Ets fill de la terra i de l'aigua, del blat i del riu. El món té el cel blau i el cel gris i el cel negre. Els dolors són de pedra i passem com passen els núvols. Sents a les venes la remor de les fàbriques. Sents a la sang l'espatec de la llenya que l'avi carbona. Sents al cor i a les mans el tacte tossut d'un esforç ancestral. Aquest poema sí que és meu, es titula Dona de muntanya. Hi ha la veu de dins de la muntanya i les veus de les dones de les muntanyes. Agraeixo el moment del cant sorgit del lament de les dones de la muntanya. Bufen nous vents, els lunga onegen, somnis i pregàries. El vent escamparà les veus fins a les valls. Aquest missatge ressonarà per tot. Aquest poema és del Serrat dels Tres Hereus, que els que som de la comarca coneixeu una mica, és Escacerres, però bueno, també és molt del terreny. Es titula Serrat dels Tres Hereus. Damunt aquell turó hi ha les cases i saps que el foc han destapar els fonaments, com aquells escrits savis de les muntanyes. Sé que el foc va netejar-ne les cendres i trobo gerres antigues d'un món antic, dalt d'un turó, amb tres creus, que marquen les fites, de tres hereus que no han heredat la terra, que la terra només pertany a la terra. El vent sempre hi ha sigut, però no el veig. Dos vents com dracs arremolinant-se entre les branques a prop de la riera. La roca mare
és a la meva esquena, Majac. Esquena i esquena, cor i cor, cor i terra. La vida sempre hi ha sigut. Gràcies. I ara que flueixi la poesia amb en Francesc Puig. Hola. Aviam, si no em descuido res del que vull dir. He intentat, jo no sóc ni poeta ni rapsoda, el que passa que van dir que estaria bé que hi hagués un representant dels Amics de les Colònies i m'ha tocat a mi. Llavors, vaig intentar, vaig mirar de buscar algun vincle amb el lloc on veníem, amb la colònia de Cal Riera. I el vaig trobar de seguida. És un senyor que va morir l'any 2011, és el Mateu Cardona, que havia viscut i treballat a la colònia de Cal Riera. A més, aquí hi ha un seu cunyat, el Romà, que us podria explicar més coses, però entre d'altres m'explicava que els pares del Mateu Cardona doncs eren els cafeters. Aquest edifici tan enorme que hi ha aquí a darrere, que tant de bo poguessin veure, doncs la seva família se'n cuidava del cafè de Cal Riera. Per tant, era una persona que havia estat molt vinculada en aquí. Després va anar a viure a Porreig i era un senyor doncs donat a la cultura, sobretot a la música. Va ser molts anys el director del cor, dels cors de Claver, del cor La Unió, i també va ser fundador, un dels fundadors d'una copla que hi va haver aquí a Porreig, una copla orquestra que era la principal de l'Alt Llobregat. Per tant, aquests poemes dedicats al Mateu Cardona. Bé, dedicats no, són seus. Dedicats al seu record. Utopia. Quan no existiran fronteres que divideixen estats? Quan no ondejaran banderes que separen els humans? Quan, fusionades les parles, sorgirà la mundial? Quan, per sobre la cobdícia, sorgirà la caritat? Per què sempre mirar enrere en lloc de mirar endavant? Per què tenir per grandeses els grans fets que ens són narrats, que no són més que misèries, llàgrimes, guerres i fam, escrits amb la sang dels pobles per uns quants aprofitats? Quan arribarà aquella hora que el diví crucificat proclamà, ja fa 20 segles, que, essent tots per Déu creats, tots els homes de la terra, sense distinció, som germans? Utopia. Mateu era un senyor molt senzill, però amb un cor molt gran. I tenia molta, molta humanitat i ho traspua a través dels seus escrits. Aquest es diu Prou voldria. D'una sortida de sol, del vell vol d'una falsia, del vell cant d'un rossinyol, del roure de la masia, prou voldria fer-ne un cant, un ben call, un vell cant de poesia. De les nits de tempestes, d'huracans i cataclismes, quan sembla arribada ja l'hora, segons profecia, prou voldria fer-ne un cant, un vell cant de poesia. Del ramat amb son pastor, que pastura per la riba, amb remor d'escallarins a néixer tarda tranquil·la, prou voldria fer-ne un cant, un vell cant de poesia. De la guerra i de la pau, de l'amor i de la vida, dels grans goig i del dolor, de l'amor i ses follies, prou voldria fer-ne un vell cant de poesia. De la vinya del rocal, que amb sos fruits ens obsequia, de les fonts i rierols, amb ses aigües cristal·lines, prou voldria fer-ne un vell cant de poesia. De les messes d'eixos camps, que el vent suau acaricia, pa per l'aliment del cos i símbol del pa de vida, prou voldria fer-ne un vell cant de poesia. Tots aquests poemes, com abans també he vist la Ramona que els portava, els hem extret d'aquest llibre. Pels que no ho sapigueu, a Porreig cada any es publica el mes de novembre un recull dels poetes locals que és el Pensaments i Paraules. Fa més de 40 anys que té molt mèrit això. Bé, doncs, a l'últim del Mateu. Cançó de tardor, que com podreu escoltar, doncs ja era
un cant, doncs, diguéssim, ja a la tercera edat, no? Veient doncs, ja que es anava fent gran i que per sort va morir molt gran, el Mateu, doncs aquesta cançó de tardor. Del cel escarlata del capvespre fred roman l'amenaça d'un demà incert. L'oblit m'acorrala fins a l'infinit. Com pesen les hores en la llarga nit? Vents de benaurança passaran bronzents. Ara els anys són dies i dubto del temps. Somnis de grandesa i amors infinits són fulles resseques de rosers marcits. On és l'embranzida d'una joventut amb mil il·lusions vanes d'un daurat futur? La mala nissaga sempre n'és present. Mai falta cogula enmig del forment. El cel escarlata del capvespre fred alço una pregària al de Natzaret. Mateu Cardona i Estrada.